Bon dia des de Font-romeu, 2 de desembre, i ja ho veieu. L'estació està oberta, sembla que tenim bona neu, un sol radiant, cel blau, i el que anem a fer ara és el que fem sempre. Esquiarem una mica per l'estació a gravar imatges, parlarem amb alguns clients, a veure què ens diuen ells, com ho veuen, com està la neu, i després parlem amb la Mot perquè ens expliqui les previsions de cares als propers dies. Vinga, fins ara i ens veiem al final del vídeo. Jordi Amat, soc entrenador del Club Esquí Llívia. Doncs molt millor del que m'esperava, vistes les previsions meteorològiques. La neu està bastant bé, molt correcta per poder entrenar, estem fent base avui. Soc en Martí Vila i soc d'Olot. Sí, hem vingut a passar tot el cap de setmana. La neu està bastant bé, poca quantitat, però bueno, per ser els primers dies de temporada, acceptable. Hola, bones, jo soc en Gil i soc de Banyoles. Bueno, de fet és l'única estació que està oberta i per les condicions que tenim actualment està prou bé, tenim 8 pistes obertes, crec que hi ha. Mira, em dic Jordi Gaspar, vinc de Barcelona. A veure, dins de lo poc que hi ha, està molt bé. Una neu que és de canó, no podem demanar gaire més, però bueno, és esquiable. I com que anem una colla de gent, doncs bueno, anem esquiant, anem disfrutant i anem gaudint. Lucil Casado y vengo de Perpiñán. ¿Cómo está? Bien para un primer día. Y después que no hay muchas pistas abiertas, pero está bien para empezar. Mira, soc en Pere Canela i vinc de Teià. Mira, la veritat és que una bona sorpresa. En principi, tenint en compte que no hi havia perspectiva d'apertura aquest cap de setmana per les pluges d'ahir, la neu està sorprenent bé, s'està fent una bona feina de canó, una bona base, no hi ha moltes pistes obertes, però les que hi ha estan bé per començar la temporada, no hi ha massa gent, amb la qual cosa puc dir que és un dia fantàstic. Bona notícia, ja hem aconseguit obrir i doncs acollir els primers esquiadors aquí a Font-romeu Pirineu 2000. Avui tenim més de 10 pistes obertes amb 4 remontes. Tenim aquí el sector de les Erelles, una part de la Calma i també del Coll del Pam que està oberta. I bueno, ja ho veieu, neu, esquiadors i sol, bueno, els ingredients perfectes per fer l'estreno de temporada. Per sort tenim fred, hi ha neu que està anunciat, estem doncs innivant el domini i això farà que bueno, esperem tenir per dimecres vinent més de 20 pistes i sobretot tots els sectors oberts, a Calma, Erelles, Pirineu 2000 i Avellans, i per acollir doncs, tots els nostres amics catalans pel pont de Puríssima. Bueno, podem avançar ja que l'Airele Express, doncs el nou telecabina de 10 places amb les cabines panoràmiques, estarà oberta pel públic a partir del 20 de desembre i bueno, us esperem numerosos per aquest esdeveniment i poder descobrir aquest nou remonte que el viatge serà realment una experiència. Ens desitgem a vosaltres i a nosaltres força neu i us esperem aquí a Font-romeu Pirineu 2000. I fins aquí el Snow Report d'aquest dissabte 2 de desembre. Des de Font-romeu, gaudiu de la temporada. Ens veiem a pistes. Adeu!